Ara us ensenyaré alguns exercicis de tracció horitzontal i vertical per treballar principalment músculs com el bíceps, el redondo mayor, el dorsal i els interescapulars aquí a l'esquena. També podem veure alguns exercicis de penjar-nos per treballar també la força d'avantbraç i d'agarre. Llavors, per començar, podem fer alguns exercicis de penjar-nos. Vale? De penjar-nos per treballar, de passar de costat a costat, coses així, per treballar la força d'agarre. Ho podem fer en aquest lloc, que és una mica més alt i fa una mica més d'impressió. Podem passar aquí, donar la volta. Com a exercici de tracció vertical, continuem amb les dominades assistides, però aquest cop, per fer-les més difícils, ja amb les cames totalment estirades. Llavors, ens penjarem, posarem les cames, els genolls totalment estirats i d'aquí pujarem fent la dominada, passant la barbeta de la barra. Per progressar ja podem fer les dominades negatives. Podem pujar d'un salt i des de dalt controlar bé la baixada fins a baix. O si no, podem pujar aquí, ajudar-nos per pujar i des de dalt baixar a poc, ben controlat, fins a estirar completament. El proper exercici que farem serà de tracció horitzontal, les remades, que per fer-les més difícils farem pujant els peus en aquest petit graó. I d'aquí fem la tracció. Llavors, si tenim anelles o TRX, podem fer les remades aquí, fent-les servir. I podem fer les variants de remades tancades amb el cos, amb el braç junt al cos, o les remades obertes, vale? Amb una certa separació del braç del cos. D'acord? Les tancades treballarà el dorsal i el redondo mayor, i les obertes no, només treballaran el deltoides posterior i els interescapulars. Llavors, les anelles ens permeten baixar les anelles i fer l'exercici més difícil, o pujar-les i fer l'exercici més fàcil. Llavors, podem fer les remades tancades, com hem dit, o les remades obertes. Llavors, un exercici que podem fer per aïllar el treball de bíceps és el curl de bíceps amb pes corporal. Llavors, ens pengem aquí a la barra, posem el cos totalment horitzontal i d'aquí fem la flexió dels colzes per aixecar-nos.